Jo sempre dic que l'Orfeó d'Aldaia no és el millor del món perquè sigui el que millor canta, però sí que és el millor del món perquè qualsevol cosa que ens es posa en el cap, generalment solem aconseguir-ho. M'emociona quan veig a tanta gent volcada per una mateixa idea, per un mateix desig de fer cultura, de fer música i deixar a part ideologies i coses que a vegades ens compliquen la vida i no ens fan gaudir de lo que realment val la pena. Plantejar-nos què faríem aquest estiu, no sabíem molt bé què seria i es va córrer una idea fantàstica després de veure la meravellosa trajectòria i tot el que estimem Maria del Mar Bonet. Aleshores, al voltant d'ella, amb la idea de fer-li l'homenatge, començarem a pensar elements i persones que ens agradaria que l'acompanyaran esta nit. Diuen que el penyal me confessa molt, des de fa un grapat de segles la guitarra és el meu amor. D'alguna manera volíem que fos una suma de diferents mons, del món del rock, del món tradicional, del món de la música clàssica, que amb els mateixos ideals culturals, doncs, d'alguna manera, si foren capaços de posar-se dalt d'un escenari i crear una cosa junts. Ai, venia de Sant Ramon i de ser casat. Ai, varen prendre sa somera i mandar el cri al sol. També està amb la música, amb el que estan cantant. Ells en aquest moment que m'acompanyen fan un cel, com un univers, no? Com si fossin les estrelles que canten, i això es dona una força tremenda, és molt bonic el que estan cantant. Sempre busquem i lluitem per idees noves. És música, és el que nosaltres volem fer, però sí que es tractava d'apostar per algo que no havíem tingut, i era compartir escenari en figures importants, en figures de molta talla, com Maria del Mar Bonet, com Toni Guzmán, com Eduard Navarro, vull dir, gent de primera línia en el món musical de València. I nosaltres, que som un cor amateur, per a nosaltres és un risc. Som amateurs i entonces realment no, tenim molt poc de temps per a preparar les coses. És tot a base de molta il·lusió i de moltes ganes i d'acceptar que algunes coses no poden eixir també al 100%. També tenim que acceptar-ho. El que vull mostrar és que no siga el concepte del concert avorrit d'un cor
que dona la Tabarra en cançons clàssiques, sinó que el que pretenem és transmetre una idea, la idea de la Mediterrània a través de les seues cançons, i jo tenia interès en que l'espai escènic, la il·luminació, el ritme també reflexara aquest espai mític de la Mediterrània. El qui templa una guitarra i també templa un guitarró. Xoia i a la filla de mon sogre i a la filla de mon sogre i el qui la templa soc jo. Abans, quan la gent llaurava amb una haca o amb una mula, s'acompanyaven. Aquestes cançons són cançons molt adornades, que tenen molt de melisma, molt de caragolet, i són boniquetes, i la veritat és que són unes cançons que formen part del nostre patrimoni musical i hem de conservar-lo. Perquè el bronze xoia la que estava. Jo crec que el Mediterrani sempre és aquest espai comú on se troben moltes cultures, de vegades oposades per religió, per cultura, per tradicions, però que sempre hi ha una arrel comú, i aquesta arrel comú és la que de vegades està en manifestacions tan primitives com la música o la dansa. Que és molt més que un concert i que intentem donar-ho tot esta nit. L'única que no hem passat ha sigut invocacions. Això me preocupa un poquet. Ahir la passarem prou. Intentem fer-la com a mínim com ahir. Jo crec que el concert, quan les coses es fan amb estima, tot i que per descomptat que per a fer un concert com este apareixen molts problemes, amb estima s'han d'anar solucionant si l'expectativa és que sigui un concert fantàstic i que ho passeu la mar de bé. De vegades costa, cal fer un exercici de fe, però jo crec que ells ho han fet molt a gust i jo m'he sentit molt còmode. I ja veurem, que és imprevisible perquè Jaume m'ha dit és el que vulguis. Conforme passen els anys està clar que la millor improvisació és la preparació, que jo després faré, però m'he estat llegint el guió, me l'he estat estudiant, encara que la gent manarà. Me dona pànic. Sí, nosaltres veiem sempre en el carrer sense ningun tipus d'obligació, de res, però al mateix temps, com és una proposta de Paco i és un homenatge a Maria del Mar Bonet, estem encantadíssims. Per a nosaltres és un risc, i això sempre ens dona més ganes de continuar endavant.
Seràs el sol i seràs la collita. Seràs la fe i la medalla oculta. Seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obri tots els panys. Seràs la llum il·limitada. Hem fet una tria de poemes de Cavafis i de Vicent Andrés Estellés com a fil conductor de tot l'espectacle d'homenatge a l'Orfeó d'Aldaia que complís 40 anys. Llegir, tractar d'interpretar, i mira que a mi la poesia no era una de les coses, sincerament ho he de reconèixer que m'agradara, però m'he descobert en aquesta faceta. Hem tractat de destacar els poemes més significatius, poemes d'amor, poemes de protesta, de lluita social. I em van proposar aquesta idea i la veritat és que em va parecer tan meravellosa i tan fantàstica que no vaig poder dir que no. Vaig pensar, com no soy ballarina, pues no n'hi haurà que ballar-lo, n'hi haurà que interpretar-lo. I així n'ha sigut. Jo tanque els ulls i sent els amants. Espero que sobte un vell acá i els soporteus tots i els ajuntes ben. Jo desitjava voltes, un amor en cap i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, parmus i després. En aquest moment la veritat és que me sent soles ahí, aleshores sent que el poema l'estic recitant jo en compte de ficar-hi la paraula és el meu cos, no? I me ve com records que podem tindre tot el món, no? D'escenes viscudes. Què vol que hi passa? De la veritat ja ho sé. I després la roba, la veritat és que me pareix un homenatge perquè això és una camisa de ma mare quan estava embarassada de mi i me sembla quasi una història d'homenatge a meus pares perquè també els amants, per a mi els amants és mon pare que l'ha recitat tota la vida i l'he escoltat tota la vida recitar-lo i és un poc un homenatge a ells i a ells amants. I tot això, i allò, que no es té veure, i tot això, i allò. No hi havia valenciadors abans com nosaltres, carnavals com nosaltres, en som parits ben pocs. La dansa és la base de tot, la dansa són tots els ritmes, és com se manifesten tots els ritmes de la Mediterrània a través del cos, és com vivim eixa Mediterrània. Quan m'ho varen dir em va agafar un poc de pànic, la veritat, però és cert que la cançó és preciosa, que feia molts anys que no feia ballet clàssic i m'encantava retrobar-me amb aquest passat meu, retrobar-me amb la lletra de la cançó, que també feia molts anys que no escoltava, però sempre des del pànic i des de la por de no saber si ho estaria fent bé o de no saber si agradaria, però malgrat això, interiorment ha estat molt bé, ha estat un plaer, ha estat un espectacle magnífic. Quan te venen eixa careta del gat d'esre que te fa eixa careta així, dius, bueno, han de col·laborar, no? Conforme està la música actualment, i tu ho saps, aquestes iniciatives són les que menegen un poquetet o saxen un poquetet el panorama, no? Participar en aquestes coses sempre a un l'alimenten, no? Què vols que te diga?
és una cançó que és un romanç, no? I l'estil és totalment diferent, és música més folk, més tradicional, però és una cançó també que, com parla de totes les muntanyes de tota València, i jo les he pujat totes perquè jo soc escalador, alpinista, muntanyer i tot el rotllo, per tant m'identifica molt la cançó, no? I res, simplement me l'han endorsat ahir i he dit, a cantar-la ja, però és que hi ha que tindre registres per tot, així no saps mai el que pots cantar i el que no. De fet, en el grup igual cantem una copla, una cançó heavy, que el blues, que tot el que se terci, és dir, que estem oberts a tots els estils. Tot el que fem ix de la terra, que dic jo, perquè fem rock rural, que dic, com si foren plantons que van donant el seu fruit i anem recollint-lo, no? Sempre hem sentit un grup molt llaurador, molt de la terra, tots anem a l'horta, al camp, tenim de les oliveres, les garroferes, els taronxers, les cebes, i això és una cosa que hem viscut tota la vida i això és el que intentem també traure, no? També reviscoles i busques també aquests ancestros, aquestes melodies que la teva àvia te cantava quan eres menudet i tot això d'alguna manera ho tens ahí i vas traient, no? La música tradicional sempre també ha format part. El que passa és que moltes vegades l'enfoquem d'altre punt de vista, donem el toc de rock i el que fem és destrossar-li. És la ràbia d'un poble, o la ràbia d'uns pobles, creuats de banda a banda pel senyal d'una guerra. Una vida precària, un amor clandestí. Les paraules ocultes cautament als calaixos. No ens deixaven besar-nos si no era ocultament. Amb aquell amor que és capaç de fondre tots els ploms, de rebentar perilles, de deixar el món a fosques. Els homenatges ja són com uns actes amorosos, molt bonics. Jo no me'ls mereixo, evidentment, no me'n mereixo en absolut cap, però d'alguna manera, doncs, si te'ls fan, doncs és un gran honor i és intentar donar també tu al màxim a veure si podeu equilibrar una mica aquest amor, no? Per una banda i per l'altra. No
no és dur, per mi no ha sigut dur ni difícil. Ha sigut un camí que jo he triat, que m'ha agradat, que he disfrutat. Jo el que vull és que els artistes disfruten amb el que fan. És l'única manera d'arribar a la gent. Facin el que facin, creïn cançons, busquin cançons, cantin cançons tradicionals. La qüestió és que creïn maneres noves i que es sentin realment contents de fer-ho i que disfruten. És la manera de fer disfrutar la gent. Entre els públics que jo he tingut i que tinc, que m'estimo més i que m'estimen més, sempre ha sigut el País Valencià. He vingut moltíssim a cantar i espero amb això simplement equiparar una mica aquest amor i sentir que les teves cançons han acompanyat a molta gent. Això ja per mi és el més gran homenatge, ja. Imagina't ja els que venen després. Els que venen després ja són massa. No hi penso gaire amb els homenatges, si me'ls fan estic molt contenta i per mi és un honor, ja ho dic i sempre ho diré, però crec que el millor homenatge que em poden fer és saber que ells han viscut amb les meves cançons, que s'ho han passat ben belles, que els hi ha agradat la meva veu i que han disfrutat. Això és per mi el millor homenatge que em poden fer.